Jo un petit incís, la societat som homes i dones, però aquí només hi ha una dona, no? I sol passar normalment això quan vaig a les xerrades, que soc l'única dona i volia deixar-ho anar perquè normalment ahir també era l'única i sempre em passa el mateix. Contestant bé les preguntes per no allargar-nos gaire, per nosaltres el consum responsable i de sostenibilitat a guixers és sobretot apostar pel territori, apostem pels nostres treballadors, apostem per al nostre entorn, intentem totes les inversions fer-les en el nostre entorn, que els nostres treballadors no s'hagin de desplaçar, tothom té família i apostem per les famílies, pels treballadors. Hi ha gent que porta 3 generacions treballant amb nosaltres i ja hi ha fills de gent que té 50 i escaig d'anys que comencen a treballar amb nosaltres i això és el que ens fa créixer com a empresa i el que nosaltres definiríem com a responsabilitat corporativa, no? Llavors, una gran comunicadora del nostre país l'altre dia en una xerrada va dir que la responsabilitat empresarial era exercir una vigilància vers les grans empreses, els oligopolis, aleshores empreses com Estavanell, nosaltres, que també som distribuïdors, estem en permanent vigilància que Endesa no faci el que no ha de fer, almenys aquí a Catalunya. Igual que en altres zones estan permanentment en vigilància les empreses petites vers Iberdrola o Gas Natural o qui sigui que té el gran monopoli en la seva zona. Llavors, una responsabilitat empresarial que tenim és exercir una vigilància vers aquestes empreses que ens volen menjar, bàsicament. I llavors també la responsabilitat empresarial vers els nostres companys. Fa 100 anys que tenim l'empresa, fa 100 anys que tenim companys de negoci i mai ens hem trepitjat, ans al contrari, sempre ens estem ajudant, estem en comunicació permanent i intentem ser responsables amb el nostre entorn i amb l'entorn de les empreses que són com nosaltres, perquè Catalunya, parlant en Catalunya que és on som, és molt gran i no tenim per què fer-nos mal entre nosaltres, sinó el que hem de fer és intentar menjar territori i Endesa, que són realment qui ho fa malament perquè no controlen ells directament, sinó tots són empreses externes i al final el que surt perjudicat és el client. I llavors, en quant a la pregunta que has fet de qualitat en la relació comercialitzadora vers consumidor, doncs segurament, almenys a l'època de guixers, és que tanquem tot el cercle. Tenim des de generació d'energia, distribució, comercialització, i això el que ens fa és tenir un control de tot el cercle que es tradueix en el client. Encara que el client sigui de Barcelona i sigui una zona de distribució d'Endesa, nosaltres tenim una empresa instal·ladora molt qualificada en xarxes de distribució que si mai tenim un problema podem homologar i podem donar un cop de mà. Ens desplacem on ens faci falta. Llavors el fet de no haver d'externalitzar i tenir-ho tot internament i ser un equip de persones i no de robots que fan les coses, doncs crec que aquí és on la relació donem un tret qualitatiu distintiu amb les empreses que externalitzen o no tenen tots els processos integrats. I res més, que quan truca algú parles amb una persona, que això intentem les empreses de proximitat tenir-ho bastant arraigat, i intentem també que sempre es parli amb la mateixa persona, o sigui, intentem conèixer tots els nostres clients i que tinguis una persona designada a portar-te el teu. I una altra cosa, un altre qualitatiu important és que els distribuïdors ens ajudem de tot el grup empresarial i donem servei 24 hores. O sigui, la gent que al vespre està a casa i és quan pot mirar la factura o veure qualsevol cosa, ostres, és quan pot trucar la companyia. Si la companyia, la comercialitzadora fa un horari d'oficina, doncs difícilment et podran atendre en aquella hora. Llavors nosaltres vam apostar per donar un servei 24 hores que crec que també ens dona aquest tret de qualitat distintiu. I res més, que ens vull allargar, que sé que anem a